El dia 29 a Sant Grau ha nascut un nou concepte, un minifestival, o no sabem com dir-li, però li hem nomenat la nit negra a Tossa. La nit negra serà el dia 29 d'aquest mes, d'abril, a Sant Grau. Quedarem a 8:15 aquí a l'estació d'autobusos i un autobús ens portarà a Sant Grau. Allà hem organitzat, hem dissenyat, juntament a H Negra, amb la cuina de Nalaia, hem dissenyat una experiència, com ho diria, és pels sentits, un minifestival pels sentits, perquè barregem el que és el concepte literari de gènere negre, de ficció criminal, nascut amb H Negra, amb aquest projecte que barreja relat, il·lustracions, música i ara gastronomia. Farem un tipus escape room, un joc literari amb les autores Ampar Fernández, Susana Hernández, també vindran els il·lustradors Didac Pla, Esteve Polls. Farem una interactuació amb els artistes i en diferents estances de l'hotel de Sant Grau la Laia Arquero s'ha preparat, ha dissenyat, ha creat uns plats inspirats en els relats del llibre H Negra. Llavors ha dissenyat, pues, per exemple, crec que Viejitos Felices, que és un relat que ha escrit Marta Robles, la periodista Marta Robles, li ha inspirat un plat. Després també tenim un concert espectacle amb José Teordóñez al mateix complex de Sant Grau. Farem un espectacle que es diu Objetos Perdidos, una projecció de pel·lícules antigues, de mudes, i ell ha creat les cançons, tocarà la guitarra, que és una meravella de guitarrista, José Teordóñez. I jo també cantaré, jo soc cantant, a part de col·laborar i dissenyar tota aquesta experiència tan meravellosa i innovadora, cantaré dos temes, que són Cuatro Dedos, que és un poema de Raquel Lanceros, que explica una història de venjança, ha il·lustrat Elena Odriozola, Premio Nacional, i José Teordóñez ha composat la cançó, que es diu Cuatro Dedos, i jo la cantaré, també cantarem Viejitos Felices, farem espectacle, música, gastronomia, és un minifestival pels sentits i esperem que participeu i que us animeu a descobrir-ho amb nosaltres.